Venga, pues vamos a empezar, Bon dia, companyes i companys. Estem avui aquí, delegats i delegades de la UGT i de Comissions Obreres, un cop més, per donar resposta a les demandes dels treballadors i les treballadores, per traslladar al conjunt de la societat i a les patronals i també als governs de l'Estat i la Generalitat que des del sindicalisme català de classe no permetrem que continuïn massacrant llocs de treball, no permetrem que ens aboquin a l'esclavitud, companyes i companys. Sin ultraactividad no tenemos convenio. Si no tenemos un convenio de ámbito superior que nos proteja, nos iremos al estatuto, nos iremos al salario del estatuto, 645 euros. Nos iremos a la jornada del estatuto, 1.800 horas. Aquellos compañeros y compañeras que cobrabais un plus de antigüedad, no lo tendréis porque no lo recoge el estatuto. Avui, totes les dades indiquen que la situació econòmica segueix en recessió. Les polítiques que es fan són inútils. Ho hem dit per activa i per passiva de fa molt temps. Avui hi ha més atur, més pobresa i més desigualtat. Avui els treballadors i les treballadores tenim menys drets i moltes de les nostres condicions laborals s'han endurit. Aquests dies veiem com el govern de Catalunya i els propis empresaris ens diuen que no és per tant, que hi ha alguns convenis que s'estan desatascant, que hi ha alguns convenis que s'estan signant. Companyes i companys, no ens hem de deixar emportar per aquesta idea. És per això i per més, perquè encara que hi hagi convenis col·lectius que et signin, la realitat és que el dia 7 de juliol comencen a decaure convenis col·lectius, però decauran el 7 de juliol i tots els dies de l'any a partir d'ara. I per això el dia 23 és una jornada de lluita. Hi haurà gent que farà vaga general en alguns sectors, com és el cas del transport per mercaderies o com és el cas del metall o com és el cas dels flequers o com és el cas d'altres companyes i companys d'empreses. Però tots i totes ens hem de sentir interpel·lats i participar activament en aturades algunes parcials a les empreses, en sortides a prendre el bocata al carrer, en mobilitzacions de tot tipus per aconseguir fer una gran manifestació, unes grans manifestacions als carrers de les nostres ciutats, als carrers dels nostres pobles.